La trajectòria artística de Dalí és rica i molt variada. La seva pintura travessa diversos períodes amb característiques molt diferenciades. Joventut. Va des del seu naixement, el 1904, fins al 1928, un any abans del seu ingrés en el grup surrealista. És un període que es caracteritza per la influència de les avantguardes artístiques del seu temps i la recerca d'un estil propi. Surrealisme. Comprèn la dècada dels anys 30. És el període més brillant de l'obra daliniana, tant pel que fa a la seva reflexió teòrica com per les seves pintures. Inventa el mètode paranoico-crític, la seva gran aportació al surrealisme. Classicisme. Durant l'exili als Estats Units dels anys 40, Dalí protagonitza un retorn al classicisme. Són anys d'una gran activitat: cinema, publicitat, joieria, escenografia. Escriu la seva obra mestra literària, La vida secreta de Salvador Dalí. Misticisme nuclear. En els anys 50, pinta obres religioses combinades amb temes científics. Consagra els darrers anys de la seva vida a la creació del Teatre Museu de Figueres, alhora que vol ampliar els límits de la pintura amb la tercera dimensió.